A casa amb tot, no puc, no em sé de fer l'ullet. Cap! L'hem trobat! És el Grove 41! Molt bé, vinc de seguida. Preparats, i ara escolteu, nois, protegiu-lo en nom dels genets de la vida rosa. Sí! Endavant, Motovaro, anem al Grove 41. Aquí deixen entrar tothom que vulgui, però un cop és a dins ja està! Ningú en pot sortir mai viu d'aquí. Aquesta illa és una trampa com una presó. Ho dic jo, perquè sóc el gran Hèracles. Què passa? Què passa? Es pot saber què passa? Oh, mare meva! Què li passa, àvia Nion? Aquesta persona és un home! Em deixes ben parada. La teva ignorància no té límits. I sabent això, anunciar l'execució pública d'un dels seus millors homes, en Portgas d'Eis. Però, princesa, què t'empatolles? Que t'hagi fet una abraçada i t'hagi cridat pel nom no vol dir que ja estigueu casats? Una carta de la Shaki. Gràcies, te n'estic molt agraïda. Hi ha una cosa que no m'agrada de veure't aquí, i és que nosaltres estem amagant en Rufi de l'armada. Si tu has deduït tan fàcilment on era, també ho podran deduir ells, tard o d'hora. Esclar que tu potser el coneixies una mica més, però no podem abaixar la guàrdia. És del tot inexplicable, he dit. Potser el fum que hem vist era un senyal seu perquè la trobéssim. No ho sé, jo no en tinc ni idea del que ens ha passat, he dit. Però què hi feu tots aquí? Sí, no sé què els ha agafat, però ja els hi farem passar. Som-hi, va! Acosteu-vos, veniu a veure això! Contempleu aquest monstre de la natura! No s'ha vist mai una criatura més estranya que aquesta enlloc! Però què diu, que ens ha dit tiraires?